explicar qui gaudís esforçant-se, qui em fa lluitar contra corrent, contra el vent, tindre necessitats, que el temps em dóna pressa, que em falta aire per respirar. Qui pot ser? Si tinc urgència, canvies cada pas que tenia pensat realitzar. Et tinc la mida presa, espere que siga el moment per actuar. Lluitaré per trobar un camí per detenir-te. Ja no t'escaparàs, serà teua por per dintre. Estàs lluny, no estàs. Benvingudes i benvinguts de nou avui una resposta. El 10 de març de 2012 al Palau Sant Jordi es passava aquest vídeo que acabeu de veure. Era l'Assemblea Constituent de l'Assemblea Nacional Catalana. Acabem de complir, doncs, un any de vida. No li expliquem un conte, construïm-li un país, deia el vídeo. L'Assemblea Nacional Catalana va néixer amb un component importantíssim, la il·lusió individual i col·lectiva d'un poble. Ara que ja hem fet un any, aquest component n'hem afegit 3 més: força, convenciment i optimisme. Aquests són els 4 grans trets que defineixen l'Assemblea Nacional Catalana: il·lusió, força, convenciment i optimisme. En el programa d'avui us oferirem una entrevista amb la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell, i com a tema central del programa parlarem sobre història, una miqueta sobre història. Ho farem amb en Víctor Cucurull, llicenciat en Geografia i Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de l'Institut Nova Història. Gràcies, Víctor, per haver acceptat la nostra invitació. I, com sempre, amb la col·laboració de sempre, habitual, encara que la setmana passada ens va abandonar, però de la Núria Orriols, que ens acompanyarà amb aquesta tertúlia, amb aquesta xerrada. Benvinguda també. I tancarem el programa amb l'agenda d'actes de l'Assemblea Nacional Catalana. Tot seguit, doncs, si us sembla, comencem amb aquest petit vídeo, aquesta petita entrevista amb la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell. Unes 7.000 persones corejaven fa un any aquesta proclama en l'acte de constitució oficial de l'Assemblea Nacional Catalana. La independència de Catalunya segueix sent l'objectiu final d'aquesta organització popular, que amb l'èxit de la manifestació de l'11 de setembre va veure com el full de ruta que s'havia marcat pel primer any quedava sobrepassat. El proper dia 16 l'Assemblea ha d'aprovar els nous objectius, entre els quals fer la consulta pel dret a decidir abans del maig de 2014. Si aquesta consulta no és possible, doncs són altres vies, o bé unes eleccions amb l'únic objectiu de declarar la independència o una declaració per part del Parlament de Catalunya i, a més, molt important amb el suport internacional. És a dir, nosaltres hem de demostrar que ho hem intentat per totes les vies legals. Actualment l'Assemblea Nacional Catalana compta amb més de 27.000 activistes i s'articula amb unes 400 assemblees territorials. En aquest programa hem parlat de moltes de les raons de pes que ens nodreixen d'arguments per demanar un estat propi independent per Catalunya. Hi ha hagut raons econòmiques, lingüístiques, culturals, d'aprofundiment i regeneració democràtica. Avui, com us hem comentat, parlarem d'història, del per què la història de Catalunya esdevé també un argument més per aconseguir un estat propi. Parlarem, entre altres coses, de referents jurídics en la història de la nació catalana. Com ja hem comentat a l'inici, doncs ho farem amb la Núria Orriols i amb en Víctor Cucurull. Víctor, abans de començar hem comentat que tu ets membre de l'Institut Nova Història. Ens podries explicar una mica què és l'Institut Nova Història, a què es dedica?
Aquest institut va néixer del treball, diguem-ne, de recerca per part d'en Jordi Bilbeny, treball que ja, diguem-ne, fa com 24 anys que ell està fent, i a l'entorn del qual, a partir d'un cert moment, va anar vinculant tota una altra sèrie d'historiadors, investigadors i, podríem dir-ne, científics, de la recerca en un camp tan curiós com és la història i del subjecte encara més, diguem-ne, interessant per nosaltres, sobretot, però jo crec que serà un tema que quan eclosioni serà d'interès general, diguem-ne, internacional, que és el subjecte que és la nació catalana. Per què és tan interessant aquest subjecte? Home, perquè és una nació, diguem-ne, que ha estat en la seva història abduïda, diguem-ne, apropiada, la història de Catalunya, per una altra nació, que és veïna de la nació catalana, i curiosament te n'adones que això ha estat així per un fet obvi, és a dir, una nació que fins a finals del segle XV era la més pobra d'Europa, com ens ho testimonien tants i tants, diguem-ne, viatgers i cronistes i gent que al final d'aquest segle XV es passegen per la península i es passegen pel món i tal, de sobte, diguem-ne, de cop, apareix com el més gran imperi, la més gran organització política, la més gran potència, diguéssim, del món, del no-res. És a dir, surt com un bolet, diguem-ne, i dius, ostres, els grans, podríem dir-ne, poetes, els grans navegants, els almiralls, els grans militars, en fi, els grans pensadors, per exemple, els humanistes, tots són castellans, tots neixen a Salamanca, a Valladolid, a Medina del Campo, etc. Tots donen classes a Alcalá de Henares, a la Universitat de Salamanca, etc. I dius, ostres, realment és una autèntica explosió de saber, de poder i de tot que no saps d'on ve. Bé, aleshores, el Bilbeny, des de l'Institut Nova Història i amb el treball de moltíssima gent, com per exemple el cas de l'Enric Guillot, que ha editat un llibre extraordinari que és el recull de mapes, diguem-ne, del segle XVI que fotografien, cartografien, diguéssim, la realitat, i clar, la realitat, i veus de seguida que tot això d'Amèrica va ser una empresa catalana, que els grans, diguéssim, navegants... Això és el llibre? Sí. A veure si els nostres companys el poden enfocar. Sí, és una mica difícil potser de... Però almenys aviam si el podem veure. Les banderes que hi ha al mapa. Abans de començar ens ho explicaves, que hi ha banderes catalanes, diguéssim, senyalades, com que era un lloc de domini català. Clar, si no, no hi posarien la bandera catalana, lògicament, perquè aquests mapes servien, no eren una cosa decorativa, només és que eren portolans, eren atles, eren cartes de navegació, per tant, era un tipus de documents que havien de reflectir la realitat, i per tant, aquí tens unes proves, en aquest llibre hi ha 100 mapes, els primers 100, diguéssim, que vam trobar a diferents arxius de tot el món, que els vam estudiar i que els hem, d'alguna manera, pogut editar en aquest volum, que ja dic, jo considero que a partir de l'edició d'aquest llibre, en tot cas són ells els que ens hauran de donar moltes explicacions, perquè fins ara ha prevalgut una versió oficial historiogràfica espanyola molt estranya, amb episodis que pràcticament un nen de primària ja una mica avançat, que hagin començat a llegir una mica i a conèixer coses d'aquest món, de seguida se n'adona que no poden ser veritat. Per exemple, hi ha el cas típic, com un poble de gent, bona gent, absolutament, això jo sempre ho hem de posar pel davant, que a finals del segle XV viuen a 7 dies de viatge del mar més proper. Com podem imaginar? I un nano això, quan li dius, de seguida diu, clar, home, si és impossible, si no sabien ni que existia el mar, aquells extremenys que es dedicaven a conrear la terra o a pasturar. En canvi passen a ser els grans navegants i els grans... Són tots almiralls, navegants, grans descobridors, grans... Clar, dius, no pot ser. És a dir, aquí una cosa no lliga. Ens han aixecat la camisa. Hi ha gat amagat aquí. Sí. I de fet, diguem-ne que l'Institut Nova Història arrenca amb això, no? O sigui, arrenca amb la qüestió aquesta del descobriment d'Amèrica... El cas d'en Colom, diguem-ne, és un personatge d'una dimensió estratosfèrica, és un home que amb la seva obra, diguéssim, canvia tot el sentit de la història de la humanitat, gira la visió planetària, diguem-ne, i fa que la gent mirin cap a Occident,
que allà on s'acabava el món, diguem-ne, perquè el mar desapareixia, l'oceà, diguem-ne, era segons els d'aquella època, doncs s'afonava tot, i s'acabava tot, o sigui, com unes cascades, diguem-ho així. Dius, clar, evidentment, això ja se sabia des de l'antigó que això no era veritat, la gent, els cartògrafs egipcis i la gent, doncs ja sabia que això no, l'Església s'entossudien que sí, però ell, Colom, diguem-ne, trenca aquest d'això, travessant les columnes del non plus ultra, que vol dir no més enllà, que és Gibraltar, passa amb les naus per allà i se'n va a la descoberta d'un món nou que després hem anat veient quina importància i quin esplendor. Clar, dius, aquest personatge que resulti, que per la versió oficial que se n'ha fet de la seva biografia, resulti ser un xavalot espavilat, un llestot, una mica saltimbanquis, que ve de Gènova i que el seu pare era drapaire, que feia draps, i que ve cap aquí, jovenet i tal, i no havia embarcat mai, perquè ell es dedicava a això, a fer draps, i escolta'm, arriba aquí, encandila la reina li dona les joies, el nano es compra 3 vaixells i se'n va a Amèrica. Home, sisplau, vull dir, això no s'ho creu ningú que tingui 2 dits, diguéssim, de front. Però dius, i què passa? Doncs quina era la realitat? I en Vilbeny comença a treballar sobre aquest personatge. Però, esclar, això és com allò dels cistells de cireres. A la que comences a estirar una cirera, comença a sortir tot. I portem 24 anys, vaja, jo no tants, però entre tots plegats portem una feina de 24 anys d'anar traient cireres d'aquest cistell i anar veient com efectivament la manipulació, la tergiversació, l'apropiació per raó d'estado de la història de la nació catalana es va produir i d'una manera que podríem arribar a qualificar de genocidi, perquè es van dedicar no a cremar un llibre, no, es van dedicar a cremar tots els llibres que no els interessaven i els autors a darrere. I fins i tot hi ha lleis del segle XVI que diuen si vostè té un llibre prohibit a casa seva pot ser condemnat a mort. Això és molt greu. És a dir, això és un treball, diguem-ne, de genocidi cultural claríssim que, a més no prescriu això, Per tant, potser algun dia n'haurem de parlar. És un tema superinteressant, segurament dona per programes, però en tot cas anem a situar-nos amb el tema d'avui. Tenim també, com sempre, unes diapositives que si ens van introduint, doncs anirem parlant una miqueta. Veig que això ho hem titulat una miqueta la restitució de la història de Catalunya en la recuperació de l'estat propi. Sí, clar, és un afer d'estat. A mi m'agradaria fer èmfasi, per començar, en el tema de la restitució del que és la sobirania, perquè ens venen com que creem un estat nou. Jo crec que sí, però en el fons estem restituint una sobirania perduda al segle XVIII, no? Clarament, és a dir, si algú o alguna nació, diguéssim, d'Europa pot acreditar la seva constitució i la seva, diguem-ne, realitat al llarg dels segles, és justament la nació catalana, entre altres, però aquesta seria de les primeres que trobaries en el devenir, diguéssim, dels temps, no? Ja dius, però per mi hi ha un aspecte més important de la realitat històrica de Catalunya, que és la naturalesa de la història de la nació catalana. És a dir, hi ha 2 tipus, grosso modo, de nacions. Hi ha la nació que es constitueix, es configura, es defineix i s'eixampla, diguem-ne, a base de garrotades. Aquí tindríem el cas dels imperis, les nacions que són de tall imperialista, que ocupen territoris, que derroten exèrcits o que senzillament saquegen i cremen ciutats, s'implanten sobre el territori i imposen la seva llei. Això és un model. Perquè nosaltres som de l'altre model. Nosaltres som d'un model en el qual, per exemple, ni se t'acudiria arribar a Amèrica i obligar els altres a parlar la teva llengua. No. Per això molta gent diu, com és que, si van ser els catalans que van a Amèrica, com és que allà no parlen català? Sempre s'ha parlat català a Amèrica, sempre. Fa 500 anys i no s'ha deixat mai de parlar català. Però, oficialment, com a cosa visible, dius, aquí no es veu ningú que parli català. Bé, és que la gent que hi va anar, i aquests primers, que sabem seguríssim que eren catalans, l'última cosa que els hi devia passar pel cap és obligar l'altre a passar a la teva llengua. Per què? Perquè el projecte, diguéssim, de descoberta del nou món i colonització d'aquelles terres no era un projecte imperialista. En el seu origen
Era un projecte mercantil. És a dir, en Colom és de les famílies dels grans mercaders de Barcelona, a part que hi ha militars, hi ha polítics, hi ha, diguéssim, eclesiàstics en la seva família, és una família conegudíssima, o sigui, des del segle XII els tenim documentadíssims. Hi ha presidents de la Generalitat, hi ha de tot. Però, clar, són mercaders, bàsicament, són navegants, són comerciants, són gent que el que proposen és anar a fer negoci. Tampoc no es tractava d'anar a fer de germanet als pobres, entenguem-nos. Però proposen anar a fer un negoci en el Nou Món. I, clar, ni imposen la llengua, ni imposen, diguéssim, d'entrada un sistema per damunt d'un altre. És a dir, els primers frares que van amb en Colom en el primer viatge, el segon viatge, que el tenim molt documentat, i el tercer viatge, són frares, diguem-ne, són monjos del monestir de Montserrat. Què fan aquests monjos allà amb en Colom? El primer, mirar qui són aquella gent, parlar, intentar entendre's amb ells, fer un diccionari, és una de les coses que fa el pare Will, un diccionari de les correspondències de les seves llengües d'allà amb la nostra d'aquí, no? Bé, tota aquesta història per dir que bàsicament sobre Catalunya hi ha gent que pretén, per exemple, donar-nos lliçons de constitucionalisme, cosa que fa bastanta gràcia, perquè, clar, si alguna nació precisament ha tingut cura de tots els aspectes de regulació jurídica de tots els temes, tant econòmics, per tant comercials, etc., com de relacions entre uns i altres, com de governança, etc., aquesta és la nació catalana. Anem a veure això, si avancem algunes diapositives, aquí comences dient això, Catalunya una nació de base jurídica, i marques ja algunes d'aquestes lleis, no? Sí, hi ha un primer tema importantíssim, que són les lleis de pau i treva, per tant, ens situaríem directament ja en el segle XI, quan la nació ja és sobirana. Aquí ja parlem de comtats catalans. Sí, però que ja constitueixen una unitat política, perquè els comtats catalans es constitueixen com a marca hispànica, és a dir, com a frontera amb el califat de Còrdova, per ser exactes, era així, projecte patrocinat per l'emperador Carlemany, que el concep l'any 778 i el realitza l'any 800, la nit de Nadal, ell es fa proclamar emperador del Sacre Imperi Romà Germànic, Roma, el papa, i en aquest acte ja hi són els comtes catalans. És a dir, ja es compta amb aquesta estructura i es defineix com una marca, com una terra de marca. Ara, jo com a historiador, a mi m'agrada dir que nosaltres aquesta marca la vam superar àmpliament i que realment, des de l'òptica del país, cert que hi havia d'haver una frontera, cert que estava patrocinada pels francs i interessats en que no tornés a passar lo del 732 que els hi arriben els sarraïns fins a Poitiers, que per cert no havien passat per Barcelona, aquesta és una altra, van saltar per damunt. No volien i volien estabilitzar una frontera al sud i aleshores què fan? Es posen d'acord amb la gent d'aquí, amb els senyors de la terra, i ho fan, naturalment, ells amb els seus objectius, però els senyors d'aquí també tenen els seus objectius, perquè són, i pels cognoms ho sabem, són persones de famílies, de nissagues, diguem-ho així, que venen ja des del temps dels hiverns. I quan parles de sobirania és perquè hi arriba un moment que aquesta gent d'aquí, la marca hispànica, no renova fidelitat al rei franc. Hi ha un fet curiós, que és l'any 980, no sé exactament quin, que hi ha un atac a la ciutat de Barcelona per part d'Al-Mansur i en aquest moment els pactes que s'havien fet amb els reis francs no es compleixen. Aleshores els reis francs no venen en auxili dels comtes de Barcelona i els comtes de Barcelona diuen, doncs d'acord, deixem-ho estar, pleguem, nosaltres som sobirans a partir d'aquí. I aleshores vindrà la relació que s'establirà a través, amb els antecedents que ja hi havia de tota l'època visigòtica, sabíeu que Barcelona va ser capital del regne dels visigots l'any 418, amb Ataulf, que es casa amb la germana d'Honori, que és l'emperador romà, etc. És a dir, ja hi ha tots uns antecedents, però en aquest moment el que passa exactament és això. Però de quina manera passa? Perquè aquí l'interessant de les coses és no només el què, sinó el com. Home, clar, aquí passen coses com, per exemple, els homes de paratge.
Què són els homes de paratge? Són 900 amos de masies fortes que el comte de Barcelona reconeix, els hi dona, per tant, potestat, els hi dona tota una sèrie de, diguem-ho així, privilegis, a canvi de la defensa de la terra. Per tant, ja no és una estructura unívoca, unipersonal, un únic estament. 965, no? 65, exacte. Però està clar, això és un antecedent perfecte per entendre que cap al 987 la sobirania a Catalunya ja sigui de facto. Per què? Perquè tot el territori està organitzat. Per tant, al llarg del segle X, què és el que passarà? Doncs passarà... Això que veiem en aquesta diapositiva, això que són els comtats que hi havia llavors, diguem? Sí, aquests són els comtats catalans de l'època. Aquí n'hi ha 11, em sembla 12, perquè n'hi ha algun que és Sobrarp, hi ha el comtat de... Pràcticament, o sigui, aquí se sumen els comtats que són aragonesos també, i tots els 10 comtats catalans que s'aniran, diguéssim, ajuntant a poc fins sota l'autoritat, podríem dir així, del comtat més gran i més poderós, que és el de Barcelona, amb el comte de Barcelona. Clar, quan Ramon Borrell ja deixa de prestar vassallatge, es comencen a aplicar totes les lleis aquí com a país totalment independent, per tant es va a buscar aquelles lleis que s'havien utilitzat des de l'època dels romans, de la romanització cap aquí, que també es tradueixen en versió, diguem-ne, visigòtica, hi ha el codi dels jutges, diguem-ne, que és un codi em sembla que és del segle VII o VIII, i amb aquest camí et trobes un país molt estructurat. El segle X és un segle en el qual s'estructura molt bé el país, i quan arriba a ser sobirà ho és perquè el país està ja viu, existeix, funciona. Es codifiquen, diguéssim, les lleis que hi havia de l'època visigota. Es treballa d'una manera determinada, que serà diferent que en altres llocs, per exemple, a Castella es trobaran amb un gran problema, que per això es manté pobre durant tants segles, que és que només la corona recolza els interessos de, diguem-ne, una aristocràcia ramadera, que són els Lamesta, aquests senyors de Lamesta, que clar, què fan aquests? Posen els seus interessos per damunt de tots els altres i els altres a callar. I esclar, resultat, un desastre. En canvi aquí, no, aquí resulta que, per exemple, i ja comencem amb el segle XI, per avançar, lleis de pau i treva. Què són? És una convocatòria que fa l'abat Oliva a la vila de Toluges a l'any 1027. I per què fa aquesta convocatòria? Home, per una raó òbvia, perquè els pagesos li estan dient: escolteu, nosaltres treballem i quan arriba el dissabte agafem els tomàquets i els pebrots i ens n'anem a mercat i pel mig del camí ens surt un ximple a cavall i a cops d'espasa ens ho roben, ens tiren els tomàquets per terra, un desastre, no? I llavors, clar, naturalment això no pot ser. No pot ser. I això ara jo he explicat molt anecdòticament, però ja us ho podeu imaginar en tot gènere d'activitat, diguéssim, comercial i econòmica, no? Dius, s'estableix un sistema ja al 1033, que és el primer decret de pau i treva, que s'assigna a Vic, amb l'abat Oliva, que llavors ja és abat de Vic, a més de ser-ho d'Elna, i s'estructura, això que dèiem, aquest país amb llei. Per això a mi m'agrada defensar aquesta Catalunya de base jurídica. És una Catalunya en la qual les coses, perquè tothom en té de problemes, és que això és el que és més normal del món, i conflictes d'interessos, l'un defensa una cosa, l'altre una altra, però es defensen no a bufetades, sinó parlant. O sigui, el pacte neix precisament d'aquesta pràctica que ja a partir del segle XI es posa en funcionament. Som una nació pactista i pacífica. Pacífics, clar, lleis de pau i treva. Això què volia dir? Que els senyors soldats a cavall, quan arribava el divendres a la tarda, cap al castell... Havien de descansar. A descansar, perquè el cap de setmana era per mercats, etc. I això va començar així. Per les activitats econòmiques... Això va començar així, però es va anar ampliant. És a dir, al final, els temps de guerra, diguéssim, eren molt més reduïts que els de pau. I això és un treball català, diguem-ne, que s'avança, que es converteix en lleis després que tindran caràcter internacional i que inspiren... El famós discurs d'en Pau Casals a l'ONU quan parla de que ja en el segle XI ja es reuneixen... Les assemblees del poble, sí, el poble cridats pels bisbes, que són unes autoritats, diguéssim, importants en aquesta època, doncs per fer això. Bé, aquest seria el segle XI, diguem-ne, així, grosso modo. El segle XII què passa, ja que parlem de lleis, de constitucionalisme i d'una manera de fer d'una nació? El segle XII seria el segle dels drets de ciutadania. Aquest segle comença amb... perquè tampoc no hem de donar
perquè no seria veritat la imatge d'un poble, tots pacífics, no, garrotades n'hi van haver i molt fortes. Concretament a l'any 1000, ara no sé, ara t'ho diré malament, però és igual, 1008-1012, per dir, al començament de l'11, hi ha una expedició de tots els nobles catalans, amb el comte de Barcelona davant, els bisbes de Barcelona, etc., cap a Còrdova, a escarmentar, diguem-ne, tota aquella colla de sarraïns que tenien un conflicte entre ells per qüestions del califat, de qui manava, i aquests aprofiten l'ocasió i allà fan una estocinada i tornen amb un botí de guerra extraordinari. Resultat d'aquest botí, tot el romànic que tenim en el Pirineu, perquè tots aquells senyors nobles quan tornen, els Erill, els Cardona, els Talbs, tots, menys els que es van morir, el bisbe de Barcelona s'hi va quedar, uns quants nobles es van quedar allí, però els que van tornar molt enriquits i varen llançar aquest, podríem dir, segle en el qual es podrà articular molt bé el país, com dèiem. Però jo ara voldria parlar del 12, perquè això és l'11. Els drets de ciutadania, en què consistien? Bé, són els usatges, són tota aquesta sèrie de normes que defensen precisament els interessos de les persones. Podríem dir avui dia, si ho diguéssim a paraules obvies, el Codi Civil, són les lleis que regulen les activitats en l'àmbit privat. Ciutadania, carta de ciutadania, ciutadà de Barcelona, tu tens dret a això, tens dret a això, i naturalment tens deures, aquest i aquest. Has de complir. Exacte. En aquest segle XII, que és el segle de les franqueses, doncs, de partir de què es va fent tota la repoblació del país, això també és molt important, 1137 és quan Ramir II, el rei d'Aragó, dona el seu reialme al comte de Barcelona, que és Ramon Berenguer IV, casant, li dona tot el regne i la seva petita princesa, filla, que té un any, Peronella, perquè es casin i constitueixin aquest regne que serà... S'ha de saber, perquè els aragonesos, amb això jo també ho entenc, però clar, ells diuen, que Aragó eren aquelles tres valls que hem vist abans en aquella transparència, diguem-ne, que eren Sobrarb, el comtat de Jaca, el comtat de Sobrarb i el comtat de Ribagorça. És que era molt poca cosa, perquè en realitat tota la resta del país era la taifa de Saragossa, Saragossa. I és Ramon Berenguer IV qui la conquesta a principis, diguem-ne, cap al 30... Si el 37 van fer l'acord aquest, el 38 ja els exèrcits catalans ja van cap allà i liquiden la taifa de Saragossa, conquesten Teruel l'any següent, el 48, etc. O sigui, van molt ràpidament, diguéssim, reconquerint, diguem-ho així, tot el territori, antic territori, del que jo en dic que és la base de la nació catalana, que és el poble ibèr. Això seria el segle XII, però esclar, aleshores ens ve el portentós, meravellós i extraordinari segle XIII. Aquest segle del rei en Jaume i del rei Pere, i etc. Què fa aquesta gent? Aquesta gent, bàsicament, fan la gran tasca, diguem-ne, d'articular des del punt de vista del poder legislatiu tot el país. Paral·lelament a que s'està reconquerint o conquerint, o digue-li com vulguis, els regnes de Mallorca, el regne de València i em sembla que el de Múrcia, i etc. I avenços per diferents camps. Aquí és quan es crea el Consell de Cent, no? L'origen de les Corts Catalanes seria el... Aquí, el tenim aquí. Aquí és l'origen de les Corts Catalanes i hauríem de veure exactament que el 1214, és a dir, al començament ja del segle XIII, els ciutadans són convocats a corts, per tant, no és una qüestió d'eclesiàstics, nobles, aristòcrates, militars, no, escolti, aquí ja a l'inici del segle XIII... Quan parlem de ciutadans, parlem dels oficis, de la gent d'oficis. I és bonic veure, si passeu la imatge que ve darrere, em penso que surt, doncs tots els oficis del primer Consell de Cent. El primer Consell de Cent, evidentment, és molt important perquè donarà la pista de com funcionar d'aquesta manera, diguem-ne, organitzada entre legislatiu i després qui executa. És molt important aquesta diferència entre poder executiu i poder legislatiu que ja es dona en els segles XII i XIII a Catalunya.
representa que és l'origen del que tenim ara, perquè ara la separació de poders que va venir amb Anglaterra, nosaltres ja ho teníem abans, això. Sí, sí. Aquí ja s'estava constituint Nosaltres ens aquesta avancem separació. una mica a lo que és la monarquia parlamentària anglesa en uns 8-10 anys. Ens avancem. Crec que es pot considerar una democràcia de l'època, diguem-ne. Sí, tot clarament, és que pensa que les decisions, i després ho anirem veient com es va desenvolupant. Per exemple, doncs a l'any 1279 es fan totes les lleis de consolat de mar. Al 58 ja s'havien aprovat les ordinacions del comerç marítim del barri de la Ribera, que serà el primer, i després aniran venint tot. Es desenvoluparà en forma de cònsols que defensaran els interessos. El llibre de Consolat de Mar és importantíssim per tota la marina, diguem. És el model del comerç internacional que s'ha fet servir fins als nostres dies, passat, diguéssim, per l'imperi anglès. O sigui, els anglesos van agafar aquest codi de lleis, aquest sistema de governança de les activitats de comerç marítim internacional, i la van fer seva, i a partir d'aquí, clar, ens ha arribat a nosaltres. El que és molt important és aquest any 1283, és a dir, cap a finals d'aquest segle XIII, quan ja les Corts aproven aquestes lleis, aquestes constitucions que es diuen una vegada a l'any, i una altra constitució que es diu volem i estatuïm. I aquestes dues són tan importants perquè comprometen el rei a fer corts cada any a Catalunya, per tant, estabilitzen la temporada, diguem-ne, de sessions del Parlament. Pràcticament arribem a tenir al segle XIII un Parlament que funcionaria molt semblant al que tenim ara, per dir d'alguna manera. Passa que llavors tenia més poder el Parlament que ara. Estabilitzen la institució, diguéssim, donen continuïtat a la institució. Clar, li donen solidesa, li van donant, diguem-ne, una dinàmica, i després el volem i estatuïm, que aquest encara és més important com a Constitució catalana, perquè és la que promulga que cap Constitució general es pot fer sense l'acord dels tres braços, diguem-ne, de les Corts. I aquests braços quins eren? Són els prelats i eclesiàstics, els barons i els cavallers, i els ciutadans i homes de vila, és a dir, tota la societat. Tota la societat representada ja a través de les seves organitzacions, són més de caràcter corporatiu, no hi ha eleccions, no hi ha votacions directes, però sí que hi ha aquests processos, diguem-ne, que cada sector és representat a dintre de les Corts. El mateix any es constitueixen les vegueries. Això ho intentem recuperar ara, les vegueries, aquest model territorial. Sí, doncs potser ja toca, perquè ja són del segle XIII i es va demostrar que eren eficients, o sigui, funcionaven bé amb les funcions i tot això que tenien i l'estructuració del territori. S'estableixen coses com la llibertat de viatjar per terra o mar, s'ordena tota l'administració local, s'aprova l'any següent la Carta de les Llibertats Barcelonines, hi ha una revolta l'any 1285 de les classes urbanes, però precisament perquè no s'apliquen, és a dir, s'havien aprovat l'any passat i al cap d'un any ja la gent ja estava protestant al carrer perquè allò que s'havia aprovat s'havia d'aplicar. I finalment, en l'any de 1289, és a dir, ja a final del segle XIII, es crea el primer embrió del que serà la Diputació del General, a les Corts de Montsó. Però realment la Diputació del General, és a dir, la Generalitat de Catalunya, és a dir, el govern de la nació... Això és el poder executiu. És l'executiu. No se l'ha inventat el president Mas fa 650 anys que existeix. I és una forma de governar que, pels segles que fa que ha durat, malgrat que hi ha hagut les interrupcions lamentables i injustificables des de tots els punts de vista, doncs ha demostrat que és un bon sistema. Amb 90 i tants presidents. Bueno, ara ja anem pel 129. 100 i tant. Sí, 129. Em sembla que el president Mas és el 129 president de la Generalitat de Catalunya. Però, per exemple, hem tingut presidents tan fantàstics com l'avi d'en Colom. L'avi d'en Colom va ser president de la Generalitat. I altres, grans personatges, el Pau Claris. Hi ha hagut personatges d'una gran projecció. Anem avançant en els anys, perquè més que res perquè no se'ns llenci el temps al damunt i ens quedem al segle XV o al segle XVI només. No ens hi quedarem. El XV és el que jo en dic l'eclosió del republicanisme. Què vol dir això? Per dir-ho així ras i curt, per no parlar de tot el que es fa durant tot aquest segle, diré que l'any 1481 s'aprova una Constitució que es diu de l'observança. I aquesta Constitució és molt important avui dia,
Per què? Per què? Doncs perquè diu que les lleis catalanes passen per damunt de totes les altres lleis que puguin venir, diguéssim, d'altres organismes. Per exemple, les monarquies. Per tant, totes les pragmàtiques, totes les lleis i decrets reials, tot. I, per tant, el decret de nova planta era i és il·legal. És a dir, avui els catalans traiem la Constitució de l'observança, la posem en un tribunal internacional i com que el derecho de conquista és un atemptat que avui dia ja no es pot justificar de cap de les maneres com a base de dret, gràcies al Tribunal de la Haia i a la sentència de l'any 2010, del dia 10, em sembla, o 9, just quan va sortir la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut, precisament, aquells mateixos dies va sortir aquesta sentència del Tribunal de la Haia dient que el dret de conquesta no podia ser en cap cas, diguem-ne, generador de legitimitat. En cap cas. Ni cap a conquesta, cap a fora. O sigui, els catalans no podem, ningú, anar a conquerir a ningú, però tampoc podem ser conquerits. I això és el que va passar a començaments del segle XVIII. Ens van conquerir per la força de les armes. Som on som perquè ens van conquerir per les armes. Sí, però resulta que no prescriu això. Per tant, la legitimitat suposada que té el que ha vingut després no la té. Els catalans, el dia que ens decidim, jo crec que això és una cosa tan clara com aquesta, a dir nosaltres tornem a construir el nostre propi estat perquè volem viure en una situació de sobirania, la sobirania relativa en la que es viu avui dia, que és un món que és molt més interconnectat i que és molt més... Tenim un paraigua, que és la Unió Europea, tenim, etc., els organismes internacionals, la ONU, etc. La mateixa sobirania que tenen els altres. Qualsevol altre estat. Aquesta és la qüestió. Aquesta és la qüestió. Però, bueno, estem al 1481, per tant, la legitimitat i la profunditat, diguéssim, de la nostra reivindicació és evident. Després vindria un segle, diguem-ne, XVI, en el qual hi ha l'eclusió, que jo ara ja no en parlaré perquè ja hem començat per aquí, no? És la projecció a nivell internacional d'aquest model. És el nostre model. És un model que passa per pactar, acordar, discutir, aplicar tota una sèrie tot un corpus, diguéssim, jurídic, per una banda, de lleis, constitucions i tal, i per altra banda, una manera d'exercir el poder que és compartit, respectuós, etc. I insisteixo, bufetades també n'hi van haver, És a dir, però a mi m'agrada subratllar precisament el que ens han... El que ens ha diferenciat. Clar, i el que ens han amagat. No, Catalunya no existia, per què? Perquè no anàvem a repartir bufetades cada dia de cada dia. No és una bona raó per dir que no existeix. Home, tu desmenteix la pròpia realitat. Derrotats, exhausts i completament, diguéssim, expugnada la ciutat de Barcelona i enderrocada en tot, han passat 298 anys i encara hi som. I encara hi som, Per tant, vol dir que aquesta raó de la força no deu tenir tanta força com a raó. Per tant, nosaltres que som de l'altre model, no dels imperialistes, militaristes i cop de puny i patacada al cap, sinó que som de parlar i de veure i de negociar i doncs potser tampoc no som ni tan febles ni tan poqueta cosa. Aquest és el missatge, diguéssim, que a mi m'agradaria transmetre com a historiador, una mica, no? Mirant els fets al llarg dels temps. Bé, aquell segle XVI, doncs, perdó, sí, va ser, i no cal entrar-hi més, d'aquesta projecció absolutament espectacular. El primer viatge a l'entorn del món s'organitza i s'assigna a Molins de Rei, és a dir, que diguin el que vulguin, d'acord? Perquè l'emperador Carles vivia a Molins de Rei, allà al castell dels Requesens, i despatxava, evidentment, a Barcelona, al Palau Reial Menor. Bueno, és que l'emperador Carles, ara ja comencem a saber que es va passar la meitat del seu regnat a Barcelona. Tot allò d'aquells emperadors que no se sabia mai on eren, que anaven voltant per aquells caminos de Castilla, això és una fabulació immensa, perquè, entre altres coses, era d'una incomoditat total i absoluta. Ja saps que el clima de Castilla, hi ha un relat divertidíssim d'un cronista de l'època que diu té un clima que
Diu 9 meses d'invierno i 3 d'infierno, no? I llavors dius, home, i tu t'imagines totes aquelles princeses, aquelles que eren de les cases d'Àustria, de la casa d'aquí de Gaia, per allà corrent? No, jo no me les imagino. Home, el Mediterrani sempre ha sigut un bon lloc. Efectivament. Bé, el 17. El segle XVII és el segle que, des del punt de vista en què ens estem fent aquest repasset de la història així ràpid, és el segle que ens diu de la defensa, diguéssim, de les llibertats. És a dir, és quan ja s'ha donat el tom, a partir que el rei Felip II de Castella, primer de Catalunya, a l'any 1559 té la idea de crear una capital de l'imperi que no sigui cap de les capitals que han exercit com a tals fins aleshores. Per tant, ens han escamotejat, diguem-ne, 70 anys d'història claríssimament, no? Doncs a partir d'aquest 1560, 1068 es construeix la Villa i Corte en un poble, Madrid, i es fa un palau, l'Escorial, Sant Lorenzo de l'Escorial, i l'aparell de poder es trasllada en bloc. Dius, però i els catalans, que érem tontos, com és que ens vam deixar fer això? Va, no érem tan tontos, eh? És a dir, abans he dit segle del republicanisme. La monarquia queda desplaçada de la troncal de les decisions que pren la societat. És a dir, aquí la gent decideix fer això o allò en funció d'objectius molt diversos. Aquí passem del rei. Molt ben dit. Passem del rei i seguim passant del rei. Passa això. Però, clar, el rei, aleshores, amb tot l'or que ve d'Amèrica i tot això, constitueix un aparell d'estat molt potent. I aquí comencen els nostres problemes. Hi ha intents de república, no?, amb Pau Claris. Pau Claris serà el ple segle XVII, el 1641, que proclama una república catalana amb suport dels francesos, però els francesos llavors evidentment no els interessa gens això, tal i tal. I bé, és la famosa Guerra dels Segadors, dura 18 anys, és una guerra que Catalunya no la perd, però sí que perd unes coses, diguem-ne, en aquest conflicte bèl·lic. És una guerra que també està lligada a conflictes internacionals. Finalment, el Rosselló... La guerra dels 30 anys, no? Està lligada a la guerra dels 30 anys. Els 30 anys, els 30 anys. El Rosselló queda, diguéssim, de la banda, diguem-ne, de la monarquia francesa. Aquest seria el segle XVII. Clar, evidentment, molt resumit, no? Serem capaços d'explicar 3 segles? Sí, aniré molt ràpid. El 18 serà rapidíssim, és el decret de nova planta, és allò que ja he dit abans, que no, en cap, vull dir, pot ser molt legal però no és gens legítim, i per tant, doncs, diguem-ne, el país què fa? El país, quan veu aquella situació, senzillament es posa a treballar i diu, ja vindran temps millors, de moment ens hi posem i ja anirem veient com ho solventem, tot això, no? Després vindria un segle XIX, en el que dintre de lo que intentarà ser la monarquia, diguem-ne, ja d'Espanya, és a dir, el Reino d'Espanya, perquè això també és molt divertit. Hi ha la famosa Constitució de l'any 1812. Que parlen que és l'origen de la nació espanyola. Sí, de l'estructura d'aquest estat, diguem-ne, modern, del Reino d'Espanya, del 1812, però, clar, el que la gent no sap és que el 1812 Catalunya no formava part d'Espanya. Catalunya era un protectorat de l'imperi napoleònic. Per tant, és molt divertit llegir les tonteries que diuen els de les Corts de Cádiz, suposant que Catalunya estava allà. Però allà sí hi havia diputats catalans, però no representaven a Catalunya, estaven a títol personal, perquè Catalunya era un protectorat de l'imperi, diguéssim, napoleònic. I no serà fins a l'any 1870 que hi haurà el primer rei d'Espanya. I era italià. Que era italià, és Amadeu de Savoia, que es proclama rei d'Espanya i signa com a tal, perquè fins aleshores cap rei no havia pogut signar com a rei d'Espanya. Rei de les Espanyes, rei de Castilla, León, Aragón, bla, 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 i posen tota la llista, diguem-ne, però rei d'Espanya, el primer, és aquest italià, que va haver de sortir, per cert, per cames d'aquí. Hi ha una primera república espanyola. I vam tenir un president català. El Pi i Margall. Hi ha una república espanyola que és catalana. És a dir, aquella república catalana que els catalans tenien clar que havia de ser, no podia ser a Catalunya, doncs què passa? Que quan hi ha un dalt a baix,
la gent d'aquí, que són gent diguem-ne assenyada, vinculada a les activitats normals d'una societat desenvolupada, clar, diuen, escolteu, nois, acabem-ho ja d'una vegada, fem una república i aclarim-nos, perquè això no pot ser. Això sempre és una mica aquell intent que sempre hi ha hagut en realitat de regenerar Espanya, no? És a dir, de convertir-la en una democràcia. Sí, sempre no. El que passa que sí que el catalanisme els últims 150 anys d'aquesta època té una, diguem-ne, vocació majoritària, no vol dir que tothom, perquè tens independentistes des del primer dia i abans del primer dia, és a dir, el 1714, 15, tal, continua havent-hi la lluita per les llibertats. Però hi ha una part del catalanisme que s'acomoda, diguem-ho així, per interessos econòmics, per prioritzar, com s'havia fet des de mitjans del 18, l'activitat econòmica per damunt de la política. Això de l'encaix, no? L'encaix, resulta que efectivament llavors el model és aquest. Ara, es reuneixen a Manresa el 1892 i què fan? Una Constitució catalana, es diu les bases de Manresa, no? Quasi gairebé demanem el mateix que ara, sempre és més autogovern i des del 1892 cada estatut demanem el mateix. Sempre el mateix. I això, tot aquest procés del catalanisme desembocarà en aquesta gran eclosió de la política catalana que porta cap a la proclamació de la Mancomunitat de Catalunya. Guanya el partit La Lliga, Solidaritat, etc. És tot un procés que ara seria molt llarg d'explicar. La Mancomunitat fa una extraordinària feina partint de les diputacions, diguem-ne. D'unir les 4 diputacions fa una feina extraordinària. I és un precedent que nosaltres l'hem de tenir molt a la vista perquè ens assenyala la capacitat que té aquest país en llibertat d'avançar extraordinàriament. És a dir, l'endemà de la proclamació de la independència, si m'ho deixeu dir així, no sabem quin dia serà, no trigarà gaire, aquest país començarà a tirar endavant a tota màquina, no? A tota vela, la vela dels vaixells, no? A tota vela, a tot drap, també deien, el drap, la vela, aquesta. Bé, doncs estem aquí, no? La història del 20 ja la coneixem, hi ha una reunió important a l'Havana que es fa un primer esbós de Constitució. La Constitució de l'Havana. Sí, la de l'Havana del 1928, el 31 cau el rei, etc. Això ja ho coneixem, es proclama la República Catalana, finalment es vincula amb la República Espanyola i allò es va acabar molt malament. Aquest estatut del 32 ja ens el van retallar molt, Sí, el procés és interessant llegir les actes del Congrés perquè pràcticament el que deia el senyor Guerra del ribot i la retallada i tota aquella... En fi, això és el mateix que hi ha en els anys 30. La història es repeteix. Sí, i havien fet exactament el mateix. Aquí es demanava el dret a l'autodeterminació, penso, i ser un estat en el marc espanyol i... Portem reclamant el mateix durant... No tant. No? No. Si tu mires des de la perspectiva històrica, no. Sí, agafes amplitud de mires. Perquè el que s'ha de sumar aquí és 600 anys llargs de sobirania. De 1.000 anys de vida, amb 300 anys de... 298 de sotmesos, diguéssim, a un projecte que inicialment era un projecte català, també s'ha de dir, això el famós Espanya, era una cosa que ens la vam inventar nosaltres, el que passa que no ens va sortir gaire bé. Víctor, enfilem una mica... Ja ho sé que... Ja ho veus que el marcador del rellotge diu 0, vol dir que intentem resumir una miqueta els últims punts d'aquests últims anys. Jo, més que resumir, el que diria és que estem en una situació històrica òptima per poder restaurar, restituir no només la nostra història, que sí que ho fem i des de l'institut hi seguirem fent i amb l'ajuda de tothom ho aconseguirem, sinó el nostre propi autogovern. És a dir, nosaltres som una nació, aquesta nació té dret, evidentment, a autogovernar-se i a decidir si vol fer-ho i com vol fer-ho, i jo crec que ho hem de fer. I ho hem de fer amb la tranquil·litat de saber que la Catalunya, diguem-ne, la nació catalana, els catalans, digueu-ho com vulgueu, històricament han florit en la llibertat. És a dir, quan Catalunya ha sigut lliure és quan més s'ha aportat a la història universal, en medicina, en arquitectura, en art,
amb estratègia militar, perquè ha pogut desenvolupar al màxim amb lleis, que és el tema que avui una mica ens ha ajuntat aquí, no? Aquesta base jurídica de la nació catalana jo crec que ens ha de donar una gran tranquil·litat com a persones i com a poble, de que quan ho decidim, que serà, espero, molt aviat, ens en sortirem i molt bé. I aquest, evidentment, hem de constatar que és l'argument històric, o sigui, els fets històrics també són un argument més per aquesta independència que demanem, amb els arguments econòmics, evidentment, i els que calgui, però també els històrics. Efectivament. Sí. Doncs hem arribat una vegada més al final d'aquest programa. Moltes gràcies al Víctor Cucurull. Segur que ens ha faltat temps, perquè, esclar, intentar resumir 1.000 anys d'història d'un país en poc més de 35 o 40 minuts doncs és complicadíssim, però segur que ens n'hem pogut sortir bastant bé. I a la Núria, doncs, perquè ha ajudat, com és lògic i com és habitual, amb les seves preguntes a extreure'n el màxim d'aquesta informació. Nosaltres marxem ja, però us deixem amb l'agenda de la setmana de l'Assemblea Nacional Catalana, actes de l'Assemblea arreu del país. Gràcies per compartir amb nosaltres aquest espai i que passeu una molt bona setmana. Tenim el dimecres 13 de març, conjuntament amb Òmnium Cultural, l'Assemblea Nacional Catalana de Terrassa us convida a la xerrada de l'historiador Xavier Escura, la història indignada dels catalans sobre el desencaix català i altres impotències hispanes. El 14, el dijous 14 de març, tenim a Sant Just d'Esvern, a l'11è diàleg per la independència, amb Antoni Castells, doctor en Economia per la Universitat de Barcelona i exconseller d'Economia i Finances de la Generalitat de Catalunya. El títol del diàleg, Economia i País, fem números. Després, el dia 14 també, tenim a Sarrià Sant Gervasi un acte també que es titula Del despertar a la victòria, on intervendrà en Pere Martí, autor del llibre El dia que Catalunya va dir prou, conjuntament amb en Salvador Cardús, professor de Sociologia a la Universitat Autònoma i periodista. Seguim el dijous 14, és un dia important pel que fa a actes. A Tarragona, la projecció de la pel·lícula Fènix 11:23, amb la presència d'Eric Bertran, el protagonista real, que respondrà a les preguntes dels assistents. També seguim amb el dia 14, el dijous, tenim a Bellaterra la periodista i escriptora Patricia Gavancho amb el títol Catalunya davant la cruïlla. També del dijous 14 de maig, a la Barcelona, en aquest cas, a la seu del Ciemen, una taula rodona, l'estat ecològic, una proposta per l'estat català del segle XXI, amb en Pep Puig, president d'Eurosolar, Oriol Leira i amb en Santi Vilanova, president de l'associació Una sola terra i autor de l'estat ecològic. 14 encara, dijous 14 de març, a Lloret de Mar, Catalunya, el camí cap a la independència, fonaments jurídics i econòmics, una conferència i col·loqui a càrrec de Joan Huguer i d'Agustí Carles i Garau. Passem al dia 15, a les 8, a Sarrià de Ter. A Sarrià de Ter, independència ara o mai. El títol Vols saber més, tens preguntes, vols ajudar, l'Assemblea Nacional Catalana de Sarrià de Ter. El dissabte, 16 de març, l'Assemblea General de l'Assemblea Nacional Catalana, la segona assemblea, al pavelló Girona Fontejau de la població de Girona. El 17 de març, Festa del Producte Català, Bosc del Blanc al Papiol, amb tota una jornada, amb dinar, ballada de sardanes, etc. Passem ja al dilluns 18 de març, una xerrada a Sant Celoni, com pagar els nostres impostos a l'Agència Tributària de Catalunya. Hi ha una sessió formativa i càrrec de la sectorial Autònoms per la Independència. També hi participarà l'alcalde d'Alella. El dimarts 19 de març, encén la flama amb els colors a l'estelada a la plaça del Mercat de Castellà a partir de les 7 del vespre. I ja, finalment, una xerrada col·loqui el dimarts 19 de març a 15:45 de la tarda
l'Assemblea Nacional Catalana i el procés cap a la independència. Això tindrà lloc a Sant Cugat del Vallès. Aquesta és l'agenda de l'Assemblea Nacional Catalana de la setmana.